com veieu, no sóc el José Barrios, que està ara mateix a l'altra ponència, no té el poder d'estar dues vegades al mateix lloc. El meu nom és Marta Tobar, sóc la responsable de projectes d'innovació del Departament d'Homologacions de Vehicle Industrial i avui us presentaré l'estat actual, el marc reglamentari pel que fa als vehicles autònoms. Començaré parlant una mica breument de què és IDIADA. Després parlaré del State of the Art, no? Com està el tema, quins grups de treball hi ha tant a Ginebra com a Brussel·les, quins són els reptes que suposa per l'homologació la conducció automatitzada o els vehicles de conducció automatitzada. I llavors després veurem una mica quins són els approaches, no? Que s'està fent des de la indústria per solucionar això. Finalment, hi haurà unes conclusions i depenent del temps que tingui, doncs us parlaré d'una mica el que ha parlat la Maria de la instrucció de la DGT de prova de prototips. Llavors, crec que la majoria de gent coneix IDIADA, són molt coneguts per la part d'enginyeria i desenvolupament, la part taronja, les pistes, que són un referent a nivell mundial, però jo estic aquí per la part d'homologacions, que és la part blava, no? El segell aquest, que no és molt conegut, però o sigui, no és menys important. Llavors, què ens porta, no, al vehicle autònom? Doncs suposo que en aquests dos dies de jornada hem estat sentint doncs, que hi ha molts motius. Podríem dir, bueno, seguretat, reducció d'accidents. Les ciutats estan creixent, hi ha un munt de cotxes i el que volem és reduir la contaminació. No? Tenim problemes de congestió, perdem molt temps, estem sentint car sharing, smart mobility. No? Hi ha moltes tendències ara que s'estan sentint i que s'han d'escoltar. Llavors, ara diria, quina és la missió de la homologació? Podríem dir, volem fer el món més segur i net. I això queda com molt maco, però tinc un company d'IDIADA que aprofitaré les seves paraules, Carles Luján. Llavors explicaré que abans de l'homologació no tenim un vehicle, tenim un munt, tonelades de xatarra, com si diguéssim, d'acer, de ferro. Quan hi ha l'homologació, això ja és un vehicle. És un vehicle segur que ha passat uns assajos per un servei tècnic, una entitat li ha donat un certificat, l'homologació. Llavors, com no sé si esteu familiaritzats amb el procés d'homologació, explicaré superbreument com funciona. Hi ha tres participants, com si diguéssim, el fabricant, que té un cotxe, té un prototip i diu, escolta, jo tinc una documentació tècnica i vull que aquest cotxe s'homologui, no? Perquè jo el vull vendre. Llavors es dirigeix a un servei tècnic que ha estat designat per l'autoritat d'homologació. En aquest cas, doncs, vindria a ser el Ministeri. A Espanya i a Holanda, per exemple, RDW. Llavors, el servei tècnic, IDIADA, perquè ja que estic aquí en nom d'IDIADA, parlaré d'IDIADA, agafa aquesta documentació tècnica, agafa aquest prototip i fa uns assajos. Llavors, un cop ha fet aquests assajos, emet un informe d'assaig i li dona al Ministeri. Llavors, el Ministeri emet un certificat i aquest certificat li dona al fabricant i amb aquest certificat el fabricant ja pot vendre. Però clar, direu, escolta, i com sé jo que el vehicle aquest que estic comprant és igual que el prototip que s'ha enviat, no?, a IDIADA a assajar? Llavors és el que s'anomena conformitat de producció, en el que el Ministeri s'assegura que la cadena de producció té els mateixos requeriments i els mateixos estàndards de qualitat que el prototip. Llavors, a nivell europeu, què tenim, no?, per fer aquests, com si diguéssim, controls? Doncs hi ha el control de mercat. Vosaltres tots teniu cotxe, suposo, heu comprat pneumàtics, veieu que hi ha una etiqueta i diem, bueno, què fa la Comissió Europea? Doncs fa controls de mercat, agafa un pneumàtic, l'assaja i comprova que la informació de l'etiqueta sigui la correcta. Llavors, aquest seria l'exemple palpable perquè ho entengueu. Llavors, a mi aquesta taula m'agrada molt perquè això tenim l'estat actual i veiem que el 2030 ja estan dient que tindrem vehicles privats de conducció autònoma full, és a dir, nivell 5. I diem, bueno, i què s'està fent a nivell europeu o a nivell mundial, no?, per poder dir que el 2030 ja tindrem vehicles que estiguin en funcionament. Llavors us introdueixo la part, com si diguéssim, una mica més rotllo, no?, que són els grups de treball de les Nacions Unides. Hi ha unes working parties i en concret la que ens interessa a nosaltres és la 29. Dins d'aquesta working party hi ha uns grups de treball que són grups d'experts on van tots els ministeris de tots els països i llavors discuteixen pel que fa a tots els reglaments. En el nostre cas, quan parlem de conducció automatitzada, el que ens interessa molt és el GRRF. No em feu dir què significa perquè està en francès, però és el que parla de defense. Llavors, dins d'aquest working group
es parlen, hi ha com uns grups informals que van parlant de reglaments en concret. Per exemple, el que veieu en vermell doncs és el reglament 13 o el reglament 13H, que és el de frens. Els dos que es marquen en gris és el reglament 79, que aquest reglament 79 és el que estarà més en ebullició, perquè és on s'estan incloent doncs, totes aquestes funcionalitats i totes aquestes coses noves que venen no, per homologar. Llavors, paral·lelament a això, la Working Party 29 també tenen grups que pengen directament, com a l'ITS AD, on l'AD indica Automated Driving. I llavors es tracten unes task forces de cybersecurity, actualitzacions over the air. Llavors, bueno, a Ginebra, com si diguéssim, s'estan posant les piles en aquest sentit perquè volem que surtin els vehicles automatitzats. Llavors, no us preocupeu, no us explicaré el reglament 79. El que vull que veieu amb aquestes slides és el procés que segueix Ginebra cada cop que surten noves funcionalitats, com les inclou, doncs va pas per pas. Al principi teníem un reglament 79 amb un amendment 01, que ara a finals d'aquest any passat, de 2017, va entrar en funcionament el reglament 7902, que és el segon amendment, i pròximament entrarà el 03, on ja s'inclouen funcionalitats que es podrien dir que són com un SAE 2,5. Anem a deixar-ho així una mica, un 3 descafeinat. Llavors, us preguntareu, vale, i a Europa com es fa no, aquest procés? Doncs recordem, tenim una approval authority, no em surt el nom ara, bueno, una approval authority, tenim el technical service com és IDIADA i tenim un fabricant. Llavors, el fabricant ens dona el prototip, nosaltres agafem la directiva de tipus europeu, que és la 2007-46, ens dirigim a l'annex 4, que és on té tot el llistat de reglaments que ha de complir aquest vehicle per poder-se vendre. Què passa quan hi ha una funcionalitat que no es pot homologar, perquè a dia d'avui no hi ha la capacitat? Doncs hi ha una, com si diguéssim, una porta que s'obre i es diu article 20. Llavors aquest article 20 és el que s'encarrega de fer les exempcions de nous conceptes i de noves funcionalitats. Llavors, què s'està fent a nivell Brussel·les? Hi ha quatre estratègies, com no sé quan vaig a temps, només em centraré en l'última, que és la que, com jo sóc responsable d'innovació, doncs m'agrada molt donar-li èmfasi, que és tots els projectes europeus, tots els diners que està invertint la Comissió Europea en temes de conducció automatitzada. Ja no només de cotxe, sinó també, per exemple, de camions, com és el platooning. Llavors, no sé si ho veieu des d'allà, perquè crec que la pantalla està una mica borrosa, però bueno, en vermell tenim tots els projectes que s'han fet fins avui, com si diguéssim, en verd tots els que s'estan fent a dia d'avui, i l'altre gràfic són totes les propostes que s'estan presentant a l'Horitzó 2020, que és el programa que té la Comissió Europea per promocionar, com si diguéssim, la conducció automatitzada. Llavors, ara començaré a explicar una mica els reptes que nosaltres, com a homologacions, hem detectat, llançaré preguntes a l'aire i després ja vosaltres feu les vostres conclusions. Fins ara, els homologadors estaven molt tranquils, no? Perquè teníem la Convenció de Viena, el 58, teníem un marc reglamentari molt clar, no? Però de cop i volta anem a dormir molt feliços, ens llevem i veiem que als Estats Units hi havia un cotxe que anava circulant en mòdul autònom i que resulta que ha atropellat una persona i ha mort aquesta persona. Llavors, clar, els homologadors diem, ara què faig? Ara, he de signar o no he de signar? No? Tenim aquest dilema, no?, de Shakespeare. Llavors, després veiem que fins ara tot estava molt clar, teníem funcionalitats, que estaven uns escenaris molt complets, molt complexes. Llavors ara, cada cop que tinguem un automated driving, tindrem més escenaris i més, i més, i més, fins a un punt que llavors tindrem tants que direm, un moment, quins són els que són més importants, no? Quins són els que hem d'assajar? Tenim diners per fer tot això? Quin és el worst case, no? Què és el que hem de fer? Llavors, això el que ens porta a dir és que hi ha un augment de la complexibilitat, no? Com si diguéssim, l'homologació va pas per pas, va fent el seu muro, no? Va fent un treballador que va a poc, pas per pas. Després tenim a les Nacions Unides, aquest grup de treball, l'ITSAD, que s'encarrega doncs, d'incloure totes aquestes coses noves. Però per altra banda tenim els nous players, els new players, els fabricants i els Googles i tota aquesta gent que està fent coses molt noves que nosaltres no sabem ni que existeixen. Llavors això ens porta a pensar, un moment, estic veient aquest sistema que tenim ara mateix a les Nacions Unides, és el correcte?
Hauríem de... Ai, espera'm atràs. Hauríem de... Ai, què ha passat? Bueno, segueixo. Aquest sistema és el correcte? S'ha de crear un nou reglament d'automated driving? És correcte incloure tot això al reglament 79? És la següent, ja. Ja està, i ara següent. Llavors, nosaltres com a homologadors ens venia un fabricant i ens deia vull homologar el meu cotxe. I li dèiem, tranquil, entre 3 i 6 mesos tu podràs tenir l'homologació. Ara, què passa? Que amb aquestes noves funcionalitats apareixen doncs, les ISOs 26262, que és Functional Safety, apareixen les ciberseguretats, apareixen les actualitzacions over the air i ja no ho tenim tan clar. Diem, ostres, no sé si són 12 o seran 24. Bueno, tranquils, això serà el principi. Després suposem que aquest temps es reduirà perquè hi haurà parts que es podran, consideréssim, utilitzar pels vehicles, pels mateixos vehicles. Llavors, fins ara teníem una homologació, teníem un procés molt clar, teníem un examen de conduir, tots hem anat, bueno, els de Barcelona, hem anat a la Campana a fer l'examen, i teníem un conductor que quan es trobava davant de situacions, doncs jo què sé, tenia un semàfor en vermell, o tenia un munt d'ovelles, o de cop i volta es posava a ploure, tothom sabia el que havia de fer. Però ara, amb els vehicles autònoms, veiem que el conductor surt del mapa i que tenim un canvi de paradigma. Com sabem que el cotxe sabrà interpretar que hi ha unes obres, que hi ha un policia que para, que de cop i volta plou i el que ja veia ja no ho veu? Doncs bueno, ens hem de plantejar què passarà. Llavors, ai, va atràs. Perdoneu. Llavors tenim el gap, el famós gap. L'homologació arriba fins on arriba, altra vegada. Després tenim, podríem dir, l'homologació i l'article 20 per a aquestes noves tecnologies, no? Aquests nous conceptes, però clar, l'homologació i l'article 20 arriben fins a un punt. I després, què passarà? Doncs se li ha de donar resposta a aquest gap tan gran. Llavors, finalment tenim el tema transicions, no? Això ja ens hem trobat a la nostra vida. Va haver-hi un moment en què hi havia cavalls pel carrer i hi havia cotxes. Llavors ens preguntem, com serà això? O sigui, com ho farem? Com arribarem a aquest punt? Perquè hi haurà algun moment en el que hi haurà cotxes autònoms i cotxes no autònoms. Llavors això és, no us preocupeu, això és un muntatge? No, sí, no és de veritat. Però impressiona, eh? Bueno. I ja per acabar, el que veiem és que la tecnologia sempre va per davant de la reglamentació. No? Llavors el que hauríem d'intentar és que això no fos així, que anessin de la mà. No? És algo que hem de fer junts. Llavors, com està fent, què està fent la indústria o què estem fent una mica tots, no? per abordar aquests reptes? Què estem fent? Què estem pensant? Llavors, hi ha moltes maneres de veure-ho. Només hem posat 5, no significa que siguin les que s'han de ser. No? Tenim l'homologació clàssica, que és el que he explicat fins ara. Tenim assajos a... Perfecte. Tenim assajos a carretera, quants assajos hem, quilòmetres a carretera, quants quilòmetres hem de fer? Diem, fem simulació d'alguns tipus d'assajos? No sé. Fem una auditoria i mirem que tot funciona? O ens creiem el que ens diu el fabricant i agafem i ens ho emportem? Quina és la resposta? Doncs no ho sé. No sé si serà una o la combinació de totes. Llavors, ja per acabar, faré les conclusions. No? El que volia recalcar és que fins ara els homologadors estaven molt tranquils perquè teníem un sistema objectiu i clar i això amb el vehicle autònom canvia. Després tenim un munt més de funcionalitats. Com escollim quines són les pitjors? Això són diners i són temps que no tenim. Després, una altra. Tenim també el concepte de com sabem que el cotxe autònom sabrà fer el que fa una persona. Llavors apareix el del carnet de conduir pel cotxe, no? Podríem dir-li així, avaluar si el cotxe fa el que faria una persona. Després direm que clar, que això és un canvi superdisruptiu i que hi ha un canvi de paradigma. Ens hem de replantejar moltes coses. I llavors això és un repte que no només és d'alguns, és de tots. Llavors, el que volia ensenyar amb la imatge que ve després és que si no treballem tots junts per fer-ho, no ho aconseguirem.
crec que ja tothom ho coneix, o sigui, això quan anem fora costa més d'explicar, però bueno. Llavors, ara sí que tinc temps, no? Sí, són 3 slides. 2 minuts, vale. Doncs us explicaré una mica la situació a Espanya, 2 més. A Espanya, com ja ha comentat la Maria abans, tenim des de 2015 una instrucció que permet provar prototips per via oberta. Llavors, és un procés que un altre cop torna a haver-hi la mateixa gent involucrada, tenim un fabricant, tenim un servei tècnic i tenim en aquest cas la DGT. Més d'una, perquè... Llavors, això és el procés que fins ara era l'homologació. Un cop tenies l'homologació, el cotxe automàticament es registrava, et donaven una matrícula i després tu anaves a fer l'examen de conduir, et donaven un carnet de conduir i amb això ja podies marxar. El cotxe marxa. I diu adéu. Vale, otra. Llavors, com a resum, el desenvolupament, què tenim? Pues tenim molt clar que tenim una instrucció que ens permet fer proves d'un prototip en un entorn obert. El tema homologació tenim dos passos o dos formes. Tenim l'homologació de tipus europeu, la 2746 com a tal, o l'article 20, que seria com si diguéssim la porta lateral per poder fer homologacions de conceptes o coses que no estan a dia d'avui. Llavors, el tema conducció, què se suposa que ha de passar? Doncs que s'haurà de crear un manual o una instrucció que permeti que aquests vehicles circulin. Llavors, i també s'haurà de comprovar que a part d'haver-hi, com si diguéssim, l'examen de la persona, també hi haurà d'haver un examen pel cotxe. Llavors, fins aquí la meva exposició.